Benvinguts. Avui anem a parlar de falles i anem a parlar amb les representants de la festa Les Falleres Majors. Ho farem eh, indistintament. Primer entrevistarem a la Menuda i al seu germà i després parlarem amb la Fallera Major. Volem que sigui una entrevista diferent, no volem preguntar allò de qual és el color que més t'agrada i tot això. Volem saber qui són aquests protagonistes en guany a Gandia. És per això que agraeix que hagi vingut Maria i Quique de Sant Fèlix Colòmina. Benvinguts. Gràcies. Hola. Com va l'assunt? Doncs pues molt bé. Mm? Quique? Sí. sí, bé, així feliços. Felicets, no? Com, com, és de la vila nova, felicets. Sí. Qui és Maria de Sant Fèlix? Soc una xiqueta de, de 12 anys que estudia al Col·legi Carmelites, una xiqueta normal. Uh -huh que, que fa qualsevol altra cosa, que fa una altra xiqueta, pues, doncs de les extraescolars, fa amics... I de lo que a més t'agrada és allò de pintar i ballar, no? Sí, sobretot pintar, ballar, cantar i cuinar. I cuinar? cuinar. bueno, això ara encara no ho parlarem perquè m'han dit que Quique... Hola, Quique, benvingut. Dis-nos primer qui és Quique. Eh, jo sóc un xiquet de 14 anys que estudia al Col·legi Los Naranjos, de Cide Gandia, i que li agrada molt jugar al futbol i quedar amb els amics. Molt bé, anirem desgranant tot allò de les aficions i tot el que vos agrada i també, si voleu, el que no vos agrada massa. Però a mi m'agradaria que em digueres, qui és Maria? Així no tindrem dos visions de Maria. Qui és Maria com a germana? I... Jo crec que Maria és una xiqueta molt alegre, que es passa el dia votant, ballant i cantant. Que, bo. Eh, que li agrada molt quedar amb les seues amigues i fer convoi per anar a sopar allà, anar a dormir així. Bueno, i que el que més li agrada no és estudiar, com a la majoria de xiquets, sinó estar més entretinguda, sempre intentant divertir-se. Molt bé. Ho hem acertat? Sí. sí. I, i qui és Quique? Pues, Quique... Eh, és el meu germà, que li encanta jugar a la Play, li encanta la Fórmula 1, li encanten els dinosaurios, el futbol... Tampoc li agrada estudiar... Massa. Massa, com a qualsevol xiquet, òbviament. Pues, li agrada molt divertir-se amb els amics, mm -hmm. I com es porteu com a germans? Perquè m'han dit que, que es punxeu prou, no? O com? Qui és més punxeta? Veure, és que depèn de quan agarre, perquè igual un dia eh, Maria em punxa a mi i jo em torne i un altre dia igual jo li punxa a ella i ella es torna. Al final sempre mos punxem entre sí. vosaltres, nosaltres, però com a germans no, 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 tirem a fer-nos mal així, saps? Direct, simplement a molestar-nos un poc. Bé, bueno, sí, per divertir-se sí. un rato, no? Sí, un poc, si estem avorris, doncs... Pues... Molt bé, això de viure en dos cases perquè els pares deixen estar separats, això no, no, està assumit i molt bé, sí, no? Tenim no, dos no cases, tenim dos... No, no és un problema. No, està, està bé. Els estudis ja m'heu dit que no mos agrada molt, però bé, anem traguent-ho, no? Anem traguent-ho. Sí. Afició tu dius que el ball, en els festivals, per supost, en els festivals, a tope... Participe en tots, en tots els que puc. Algun part de l'hem dit que esports tot, sobretot a mare no el deixa molt eh, fer esports d'alt de, de risc perquè eres un poc trapatroles i el trenques de tot o com és d'això? pues sí, jo sempre he volgut jugar futbol mm -hmm. però, m'he trencat una cama, un braç <laughs> se al colze eh, em vaig tallar la cella, entonces, si et jugué a futbol a lo millor pot passar alguna cosa Sí, i, i, I més aquest mi, any... No, millor, millor que aquest any estigues més tranquil·leta, no? Sí. I tu què practiques d'esport? Jo ara mateix practique pàdel. Mm uh -hmm. -huh. L'any que ve vull mirar a veure si a lo millor m'apunta a tenis. I en el col·le que vaig jo eh, fem una lliga escolar eh, amb altres centres educatius de Gandia uh -huh. de futbol sala, jo jugué de porter i fa ahir justet ens van donar els trofeus de primer classificat a futbol sala i tercer a futbol platja. Enhorabona. Gràcies. Bé, hi ha que contar que les famílies de, de Maria i de Quique són dues famílies molt conegudes a Gandia. La família Colomina, la de la, de la mare dels xiquets, eh, vostès sabran que n'hi havia uns grans artistes de, de falles a Gandia, que eren els germans Colomina doncs ells eh, són, eh, són nets de, de la família Colomina i per l'altra part, per la part del pare també són unes persones molt conegudes perquè són de la família de Sant Fèlix Amparo Brotons i Facund de Sant Fèlix i són de la família de, del pare la vena artística, Maria, deixava de, de, que t'agrada pintar, i tot això, això pot ser que ho hagis heretat de, de la família Colomina? Eh, sí, sobretot la família Colomina perquè són e van, bueno, el meu oncle era era artista faller, montió pinta, treballar restaurant. Uh -huh. Sí, en restauracions, ensenya a la universitat de xo, uh -huh. de pintura. Sí, i, i Quique si va eh heretar la la part artística de Colomina de Sant Felip què què heretat? la part més de fallerió i de festa. Sí, no? Sí, sempre, sobretot de fallerió, perquè quan la majoria de les falles hem passat en mon pare i en família de mon pare, i de festa perquè sempre que anem a algun lloc que hi ha festa o alguna cosa, estem a, eh, amb els meus pares, també amb ma mare, Pero mm. pare sobretot anemamos puestos que ni a festa, entonces pues sempre hem pensat que falleria i festa pues de de la família Sant Fèlix. Sí, a mesa me'sta abuela és de un poble que es diu Garga, Sí. Que allí sempre es estan de festa, no? Com? Sí, és un poble al que moltes voltes conviden a gent i igual monten un escenari en la plaça de l'Ajuntament i fan un teatre o fa van alguna fer comèdia si no s'estiqués sempre estem pegant una volta en la bici per el poble o anem a la piscina municipal, sempre estem fent alguna cosa d'activitats. Mm -hmm. Avorrim molt, no ens avorrim. Bé, i anem a llegir un poc el, el currículum de, de Maria i de Quique. Maria va ser directament reina de la falla l'any 2020. Això com va estar? Tendies molt d'enxufe, no? Per ser pum, pam. Reina de la falla, ja ho. A veure, si, sí, jo des de xicoteta he volgut ser fallera major i ser reina de la falla. I van començar per reina de la falla. Jo recorde que la nit que, que mon pare baixava a l'executiva, li vas deixar una noteta a l'entrada de casa recordant-li que, que un nom per ser reina de la falla i així va ser. Estic de sort, no? Mm -hmm. Però no ha sigut primer reina de l'art i tu, així no, quan hi xiquetes no. que cada any és una cosa, tu pam, vas arribar i vas triomfar. Directament. Sí. I ara el Fallera Major igual, no? A la cort i pan, Fallera Major. Sí, directament. Ells van ser eh, ell president de la falla de Corea, ella reina de la falla infantil, i després a l'any 22 que ella se'n va unir a la cort d'honor, no? Sí. Bueno, el 21, el... però quan hi havia pandèmia, sí. al final el 22. L'any 2022 va ser l'acompanyant de la meva germana, en l'acord d'honor i a part en l'any 2017 vaig ser acompanyant de la reina del foc de la falla sagrada família Corea amb una xiqueta de la meva falla que era la que sempre jo acompanyava totes les falles vestits de fallers. I entre nosaltres, ara que no en sent quasi ningú, t'estima més l'ambient de la falla o el de la cort? Són dos ambients diferents, en els dos llocs em divertisc perquè la falla és l'ambient en què pues, porto des de benvenut, sempre vaig, bueno, sempre. Ara no tant, però sempre solia anar com si, pues, si no em pilla molt cansat vaig a la falla i la cort és un ambient que pues, és nou de l'any passat que sí que n'hi havia gent que ja coneixia de quan era president que al final és un ambient prou divertit també perquè sempre que tenim un acte si no és una missa, ens ho solíem passar molt bé. molt bé. I ha que dir que ella té 12 anys, que aquí que té 14 anys i malauradament en guany no podràs acompanyar a la teva germana perquè te'n passes de l'edat, que són coses que a voltes n'hi bueno, hauria que fer-se les mirar perquè no és molt, és per uns mesos però no obstant això Maria, jo sé que no pots desvelar-me qui és el teu acompanyant per on tenim, no? Sí Sí, és, és un xique de la meva falla ja. però el no puc dir-ho no El cau bé, eh? sí, molt bé. Si ho passareu guai sí, jo crec que sí. És divertit com tu? Sí, Bueno, no dubtem que s'ho sí, sí. passaran d'allò d'allò més bé. Parlàvem de les aficions i Quique li encanta la Fórmula 1. Tu pots ser pilot o, o com? A veure, a mi m'agradaria ser pilot de Fórmula 1. Ara, és molt difícil, sobretot perquè val molts diners. Perquè primer és els cars, després que el vega un equip gran o tindrem els patrocinadors, Eh, són molts diners i al final... A veure, somiar som és gratis, les coses que consiguem, claro. però és, molt, és una cosa que poques... Poques persones ho aconsegueixen. Que no pots fer amb la teva germana de deixar un paperet a ton pare i dir-li, vull el pilot de Fórmula 1, no? Eh, exactament. Ja, ja ho he intentat, ja ho he intentat, però no funciona. <laughs> vull també que mos contes una anècdota, perquè ell és del Sevilla. De, de, en quant a futbol, <laughs> ell és del Sevilla. Ara, jo, si vol, que m'ho expliqui però m'agradaria que em contaràs l'anècdota de quan te'n vas anar a veure un partit al Santiago Bernabéu el nostre amic Ximó Mas li va regalar unes, unes entrades a son pare a veure un partit Bayern de Múnich Real Madrid. Contamos nos l'anècdota. Quan va ser aquest partit eh, coincidien uns quarts de final jo era del Bayern de Múnich i la meva germana i mon pare eren i segueixen seguint del Real Madrid. Entonces, Ximo Mas, ja sabent això, mos va invitar al partit i tal, mos va aconseguir unes entrades que a l'acabar el partit mos, anar, mos permetien anar on estava l'autobús del Bayer a fer-mos fotos. Entonces, jo portava dos camisetes de futbol. Baix, una del Bayern de Múnich i damunt una d'eixco que del Real Madrid. Entonces, quan va acabar en el partit i tot, jo anava a anar del Real Madrid, però quan va acabar el partit i vam anar a la zona d'autobús del Bayern, jo em vaig llevar la del Real Madrid i em vaig ficar la del Bayern. Em vaig fer fotos amb jugadors del Bayern i tal, i quan tocava pujar-se a la zona de fam... no, del Real Madrid, em vaig agarrar, em vaig ficar la camiseta, em va veure un guàrdia de seguretat, em va fer... i em va fer de broma, això és trampa, eh? Em va fer de broma això, i total, em vaig ficar la camiseta, mos van putxar, mos van fer unes fotos, mos va firmar la camiseta, crec que va ser James Rodríguez o Lucas Vázquez. Uh -huh. I pues, e ver, per què del Sevilla? Que... Del Sevilla soc perquè vaig començar, va sentir una volta l'himne del Sevilla, em va agradar prou i vaig a començar a sentir-lo prou. Entonces, poco a poco em, va, em vas començar comenzar a agradar, prou el himno me lo sabía ya en memoria. Y va a haber un mm. momento en el que vas dir, vaig a decir, a como un partido del Sevilla tal, me va a agradar el Sevilla como tal y em va a hacer del Sevilla, ¿no? Mm. no pero una temporada también va a que... ser del Barça, pero yo de feliz la puñeta a ton pare y a la teva sí. germana, hermana, ¿no? Va a durar sí. poc poco, ¿ya? Com... Va durar, bueno, una temporada va a ser, va a ser también porque el que era mucho hermana estrella del Barça. Mm. Entonces, ahí ahir vamos vam agarrar els dos, érem del Barça, jo aprofitava i li feia la punyeta a mon pare, i ho tenia perfecte. Maria, tu de futbol no, no? Encara que t'agradaria jugar, però no, tens igual, o, o com que ton pare del Madrid, tu també. A jo he sigut del Madrid perquè, perquè mon pare sempre ha sigut del Madrid, però en el moment de veure partits i tot això, jo mm -hmm. no sóc massa, però sí que és veritat que sí, sí que m'agradaria jugar a futbol. Em eh, pensarò quan passero de Fallera Major que no pugues trancar res, ja, ho intentem otra volta, no? O sea, sí. cosa que tingues que dir ahí. Lesiona. A ve si te quixen en Calla de Rodes. Sadilla. So bueno, la cuina. Eh, me que a dos els agra cuinar. Jo crec que tenen en casa de les és unes bones mestres i qui cuina millor? Com era? Jo. Jo sí. cuino millor, jo crec. Amore, per què argumenta per què? Amore, no sobretot a veure, comencem perquè jo n'he moltes coses, mm -hmm. per exemple, igual en vídeos que, ve, que mire jo, doncs moltes voltes mire coses de cuina, que t'ensenyen receptes noves i tal. Quan no està mon pare o ma mare en casa que tinc que fer jo el dinar el sopar, sempre ho faig jo. Per als dos, no? Per als dos, tinc que fer per als dos. I quan fa el sopar per als dos, cuina bé o com? Sí. Sí? Sí, sí se li dona, ja. se li dona molt bé cuinar. Pues sí. Doncs si tu cuines millor, és llogi que ho facis tu, no? Clar tu fas altres coses i així no es complementeu, no? Mm. I què t'agrada? és la, el, plat, el plat especial que fas? pasta, sol fer mm. pasta a la carbonara o ah, en però... tomaca, o algo, ho mm. -hmm. Vaig, fa poc que em vaig ensenyar a fer les queries aquestes que fan de Foster Hollywood, en... que són queries fregides en formatge i bacon. Mm -hmm. I quan cuines sí. Tunes, tu, Maria, què, què fas? Sobretot cuine quan tinc que ajudar a ma ens en els uh -huh. però, però he de dir que encara que el meu germà fa els sopars o alguna volta als dinars, jo quan no estic en casa i Mauela em faig jo el dinar. Sí. I què saps fer -te? Què és el que més t'agrada fer? Pasta. Pasta a la carbonara. Eh. Soc una aficionada de la pasta i la xocolata. I m'han dit que també eres molt aficionada, jo diria que quasi una debilitat teva és la xocolata, no? Sí. sí. És, és un dels aliments meus preferits. Per okay. què? Pues perquè... Perquè està boníssim. No sé. Està super dolcet i super bo. Però t'agrada el, el xocolata amb llet o el xocolata pur o tu t'ho menges tot? Quin t'agrada més? A mi m'agraden els tres tipus. Però si tinguera que elegir, elegiria uh -huh. el de llet. Perquè és el que és, me, es el més dolcet per a mi. I en ameles i avellanes dins o, o sols xocolata? M'agrada tots els tipus. M'agrada amb sal, m'agrada amb avellanes, Té igual. Alguna altra debilitat més, a banda del xocolata? I les amigues i el convoy? <laughs> perquè hi ha que dir ha que dir que esta xiqueta és precís que, que sigui convoyante que li agrada la festa, perquè és que ja va néixer el dia del tío de la porra. Va néixer el dia del tío de la porra. Vull dir, sa mare anava na, en el quique que tenia dos anyets al braç, pim, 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 pam, pim, pim, pam, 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 tum, i vas néixer el dia del tío de la porra. Que guai, no? Pues sí. Algo tindrà que veure, no? A lo millor algo te que vore en la festa, però... Ah, bueno, no sé. estem acabant ja. A mi m'agradaria eh, que em diguereu l'any de l'acord com se ho vau passar. Se vau passar bé? Sí. A veure, l'acord és una experiència és una experiència superxula que, que mai, mai vas a poder oblidar. En este cas, jo vaig a tindre dos corts. Vaig a tindre la que jo pertenia per a l'acord i, la que, i la que serà la meva acord. Uh -huh. Alesares, supuse que la experiencia será doble. Pero pero es una experiencia súper chula. Toda la cuadrilleta ahí, quedar y, y todo eso no solo se en falles, sino en, en días normales. Sí, ¿y qué dios de la te acompaña? ¿De Marta ¿qué en dios? Pues, qué termo no podría haber chi mejor. Porque Marta <laughs> es súper festera, tenemos matices gustos. Eh, a més, va compartir amb mi l'any de l'acord perquè ella també va anar a l'acord major eh, l'any que jo també vaig anar, però no ens veiem massa perquè ella era la 8 i jo era la 2, però, però va estar molt guai, sí, sí, molt guai. Sí, de fet, el dia que vos van demanar en, en l'Ajuntament de Gandia, que són les imatges que estem veient ara mateixa, allí a la porta de l'Ajuntament estaven les dues cors esperant-vos. I mala festa van fer, no? Sí, ahora está bien allí fuera, en pasillet, nos van a aplaudir, mm. porque ningú, no, no se va a esperar, ven. Va a misir y está bien, todos aplaudimos, sillamos, y hasta que van a venir a vermos y nos sí. van a tener que ganar, pero, pero va a ser súper guay. Bueno, Kike, que eh, no podrás acompañarla, pero yo no sé si en cara casi, casi que me llora lo mejor, ¿no? porque si sí no podrán estar en la falla, tirar coes y no tienen que ganar todas las obligaciones, como veo? Claro, sí. És... No sé què és millor, o si sigui, acompanyar o si no, perquè, com tu has dit, també n'hi han actes, per exemple, les misses, que jo em lliure d'anar a les misses, que, que ja les tinc fartes. Vale, vale. Eh, també, per exemple, actes eh, que se'n tinguen que fora, pues jo puc elegir si vaig o si no. Si n'hi ha algun dia que consideris que, que n'hi que ha un dinari un sopar, pues igual puc dir, pues mira, el dinar no em fa tant, però el sopar sí que m'agradaria anar perquè conec aia gent i és el meu amic. A ver, Entonces, I en la falla també el meus amics. Clar, sí. O... sí, en la falla també, tirant coets i tot. Entonces, no sé... Els dos m'haver agradat també ser eh, acompanyant perquè al final és... Però sí. També. Bueno, però de totes maneres no l'acompanyaràs però estaràs sempre en tots els actes que... Clar, sí, que intentaré, fas intentaré estar en tot. Maria, estem acabant. Eh, què es diries a tots els xiquets, a totes les xiquetes que també són fallers i que... Què es diries en aquest moment? Perquè eres més famosa en el col·legi o eres la mateixa? Eh, a veure, en el col·legi sóc la mateixa persona, mm -hmm. però és veritat que a lo millor no, no sóc igual, per així si no dir-ho. O sigui, quan, quan ja sabien tots que jo era la fallera major, mm -hmm van vindre a saludar-me tots, em van dir moltes felicitats i tot, i és veritat que ara mateix que ja han passat alguns dies em tracten igual, però aquests dies jo vaig portar xutxes i tot, i tots estaven damunt de mi, tot el rato, però, però per la resta sí. I què els diries a tots ells? Pues, als xiquets o als de la meva classe? No, els xiquets, els falleros de Gandia. Eh, eh, perquè en guany ja no seràs hores de Corea, en guany tindràs que ser de les 23 comissions. Sí. Si tens que fer-te l'ànimo. Pues sobretot diria que que si són fallers que tenen que que disfrutarò moltíssim i que tenen que gaudir de la festa, que tiren molts coets, que si volen ixir que isquen i si no, pues pues ho miren o es queden tirant coets amb els seus amics, uh -huh. que el comboi és lo millor que hi ha i que i que se pasen molt bé. Qui li diu a la fallera major que és fallera major? n'hi ha molt, de, moltes maneres. En, en València, pues, doncs, l'alcalde crida per telèfon i ho diu, així, el, tal. Però en aquest cas, Quique va ser el privilegiat que li vas dir a la teva germana. Conta'm-nos sucintament com va passar això. Doncs va ser un dia, jo eixia del col·le a dinar a casa dels meus abuelos, eh, va vindre a per mi tío, i quan vaig arribar, vaig dinar, Y resulta que no tenía que tornar al cole de despraia, eso no sabía, pero claro, no sabía por qué. Entonces, eh va a cridar mon, eh mon pare per una videocrida y va a explicar que Maria la fallera major infantil i que no anava perquè avui tenia que demanar-li algú que siguera la fallera. Entonces, vam, vam estar fent temps con si paregera de si con Simonanarem al, al cole. I mos van quedar baix de casa els meus vuelos en un bar que n'hi ha i quan van arribar els meus pares eh, ma mare va fer a mon pare dir-li-ho tu i mon pare li va dir que li ho digui a ella i jo de repente m'escrivava el premi i em va... i, i es va dir, puc dir-ho dir jo? I em van dir que bé, <laughs> entonces quan van pujar després a donar-li la notícia a Maria i als meus vuelos que tampoc ho sabien eh, va ser jo el que li ho va dir. ¿Y tú cómo me vas a quedar? Ya, ya suspitabes. ¿Suspitabes tú no. alguna cosa? Ah, bueno, yo no suspitaba res, pero la primera reacción que vas a tener va a ser por a plorar y abrazar a mi abuela. Que yo creo que tenía. Yo creo que ploraba más de la emoción que yo. Sí, ¿no? Sinceramente, sí, porque es que ella, res me va a entrar a casi. a mis vuelos de par de mare y a, a, a mis pares, a mis tíos y todo. i ja, ja es va, va a dir, posar a así, plorar así, sense que haguera així... digut ningú res. així claro, passa alguna cosa. I però... ja, estaven, ja estava plorant abans de que m'hagueren sí. eh, de, de dir res. I quan ella ho va dir, tot va ser un plor, no? Sí. Pues sí, tots els tios, tots els abuelos, <laughs> els pares, tots plorant, jo també. Bé, però plorant de felicitat, clar. Exacte, exacte, exacte. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver estat així amb nosaltres eh, vindreu més dies perquè sou uns bons conversadors. Tenim molt bona entrevista. Mireu a la càmera quan toca i, i jo estic desvenit de que hagi vingut. Si voleu dir alguna coseta més, ara és el moment. Que gràcies a la Junta per donar-li aquesta, aquesta oportunitat a la meva germana, que jo crec que, que, que estava més contenta en el moment en què em vaig enterar que jo que ella, bueno, ella que jo. I i això, que moltes gràcies i gràcies per imitar-nos així també a tu. Molt bé. I ja està. Anem, veguem-nos, Val. val. val.